Jo va demanar. Vol que vagi jo davant? Sí, perquè abans has arrencat abans d'hora. Ah, doncs així ves tu de la millor, perquè jo no t'he gravat. No. Val. Que guarro, per Déu! Que guarro, tio! He passat el puto sal... Ulleres. Vale. Hòstia, no m'han enterat, tio, no m'han enterat. Joder. Tu, que no m'he enterat, tio. Faig així el desto i aixeco el cap. Rap! Home, giro molt millor aquí, eh? Rap! Rap! Ei! Falta compacta, que supera el tele, tio. Sí, molt... molt sueltos. Buah! Buah!